Anem a Disneyland. Personatge secundari. La Simi. La Mary. La Simi. La Mary. Són 7:15 i ja anem a buscar... O no anem a buscar perquè ja sabem on anem. Anem a un restaurant que es diu Anets, on soparem. És aviat, però estem morts perquè ens hem aixecat a les 4 del matí. Així que anem a sopar una hamburguesa ben bona. Ja us ensenyaré. Acompanyeu-me. Us he gravat el lloc de les burgues perquè estava tancat i hem hagut de sopar al Five Guys. Per tant, no tenia gens de flor. Bon dia. Dia 2. Avui tot és de mate, Elia? Elia, ven. No li dieu a ningú. No. És una samarreta de la secció de pijames. M'importa? No. Vaig boníssima? Còmodo, no? Sí. I com cada cop que haig de menjar fora de casa, ja tinc la panxa superdura, en plan... I no puc anar al lavabo. Ara farem la de la culleradeta d'oli en dejú, aviam si aconseguim la nostra missió. Tornem a ser aquí. Hem intentat anar al lavabo. Well, no tenien oli, de fet. Vosaltres sabeu què és esmorzar sense oli? Jo, que m'hem jugat a dir una torrada amb oli. Bueno, i amb tomàquet, que tampoc en tenen, evidentment, però això ja m'ho imaginava. Així que res, ens anem a l'altre parc, que abans es deia Disney Studios i ara es diu Aventuraland. Així és com ens refresquem. Estic molt contenta, perquè aquí darrere no està fet, però estem fent una part del parc del Rei León, que és la meva pel·li prefe de quan era petita de Disney. I ara estem anant directe a Frozen, perquè ara mateix és l'atracció que té més cua, perquè és la més nova. Perquè tota aquesta part nova de Frozen l'acaben d'obrir, la van obrir aquesta primavera. I, o sigui, han creat un llac. És molt heavy, mireu. Elia, opinions? Increíble, fantástico. Increíble. Molt fort l'atracció de la Frozen. Que fort. Doncs sí, literalment acabem de baixar de l'atracció de Frozen i no podem entendre l'experiència que és estar tan bé fet. És que és això, Disneyland, a part de la marca que té, totes les pel·lis que ha fet, que són part de la nostra infància, és més com a experiència, les atraccions, és com entrar en un altre món, tot està al mínim detall, surt música dels arbustos, no sé, a mi m'agrada molt Disneyland. Buscaré alguna foto de l'atracció perquè la veieu per dins, que no he gravat res. Ara anem cap a la zona de Marvel, que jo no havia vist res de Marvel, fins l'últim cop que vam venir, que ja estava feta la part de Marvel, i vaig dir, bueno, doncs per contexto me miraré les pel·lis. Em planes a veure totes les pel·lis de Marvel des del principi, i ara em fa molta més il·lusió, perquè ara sí que me les he vist, i m'han agradat bastant. Mira que jo no me les havia mirat mai perquè em pensava que no m'agradaria, però sí que m'agraden. Maria, on estem? Estem al restaurant de Gusto, que és Ratatouille. Si us heu fixat, o ara us posaré les imatges, és tot gegant. I ara us posaré vídeos dels plats, per exemple. Ara, bon profit.
hem decidit que anem a l'hotel, ens dutxarem i després tornarem aquí al parc a sopar i a veure els focs. Que no sabem ben bé si hi haurà focs o hi haurà drons. Jo crec que hi haurà drons per l'alerta d'incendi. I millor, perquè ja sabeu que a mi els focs no m'apatxonen. No hi ha respostes incorrectes, però vosaltres què hauríeu fet? Us haguéssiu posat la roba d'avui? Després de dutxar-vos, us haguéssiu posat la roba de demà perquè ja només vaig a sopar i vaig a dormir. Per tant, no l'embrutiré i demà me la tornaré a posar i estarà neta. No, per mi és la lògica. Good morning. Comunicat. O sigui, que no us enganyin les marques de productes de cabell. És l'aigua, tio. És l'aigua. O sigui, he utilitzat el mateix producte que a casa. M'ha quedat molt més maco i brillant. La vida és dura. Tercer dia a Disneyland. Estic bastant cansada. Perquè això és una parada. T'aixeques molt aviat al matí perquè... O sigui, ens hem hagut d'aixecar a 7:15. Que hi haurà gent que em dirà, això no és aviat. Bueno, si estàs de vacances, és aviat. Perquè obren una hora abans al parc per la gent dels hotels i llavors hi pots anar. I llavors t'has d'esperar fins gairebé les 11 perquè comencin els focs. I així tot el dia, cada dia. I al final ja no saps on estàs. Per cert, al·leluia, al·leluia. El Déu del lavabo, el tercer dia, m'ha deixat amb el L'hem fet ja una paradeta al Disney Studios i al Disney Studios, que té moltes atraccions noves, han fet un tipus de cua, no sé si em sentirà, jo crec que no, amb l'aire. Han fet un tipus de cua nova que és el Single Light Rider, o com el seu nom indica, si tens idiomes, querida. És per si vols pujar sol, i llavors són molt més reduïdes. Si una cua normal està a 60 minuts, per exemple, nosaltres hem pujat en 15. L'únic que has de pujar sol, en plan a les llocs que s'obren. Però és una bona opció, si t'és igual. Estem a Discoveryland i em fa molta gràcia perquè sembla com els del passat s'imaginaven el futur, però realment no s'assembla a on estem ara. Ni crec que el nostre futur s'assembli a això. En plan, sembla un futur retro. Veieu? És com super retro. Avui toquen els focs del Parc Disney. ¿A que sí, mamá? Ahí vamos. Està tot supermaco il·luminat. Bon dia. Ahir vam arribar super de la casa. He dormit molt i ara, mentre passejo a la Mel pel riu, per una mica de conclusió final. Primera conclusió que he extret d'aquest viatge, que potser no té res a veure amb el viatge, o potser té a veure tot, és que a mi no em fa feliç fer l'Instagram del blog. Perquè el format curt i en vertical no està fet per mi. Així que, bueno, intentaré posar remei a això.
I sobre Disneyland és com supercontradictori, perquè hi ha coses en les que no puc evitar que m'encanti Disney i a la vegada hi ha moltes coses que fan que no m'agradi Disney. Sí que crec que és un lloc que és superpreciós de viure com a nen petit, perquè és com un ideari gegant, entres dins d'uns mons molt pensats, està tot al detall, i et fan transportar-te a llocs on no podries estar mai perquè alguns d'ells no existeixen. I jo en molts moments vaig dir, buah, ara ho estic gaudint molt, però m'imagino ser un nen petit en aquest moment i estaria flipant. Llavors sí que crec que potser és un lloc per visitar un cop a la vida, però a la vegada, doncs, el tema dels focs, el tema del que suposa el medi ambient, tot l'ideari que tenen muntat, evidentment, no és sang de la meva devoció. I aquesta reflexió és igual de caòtica que el meu cap ara mateix. I res, espero que us hagi agradat molt el vlog. Gràcies un dia més per estar aquí. I ens veiem la setmana que ve. Ciao.